351, acceptar les concessions administratives d'ocupació de les parades 17, 18, 19 i 40 del mercat de Torreforta. S'accepten? Acceptades. 352, autoritzar el canvi d'activitat de la concessió administrativa d'ocupació de la parada 287 del mercat central. S'autoritza el canvi? Autoritzat. 353, autoritzar el canvi d'activitat de la concessió administrativa d'ocupació de la parada 8 del mercat central. S'autoritza el canvi d'activitat? Autoritzat.